Presentarlo per me è un grande piacere perché è un mio carissimo e fraterno amico. È facile incontrarlo per le vie di Palermo o per le vie di Catania o nelle zone dei parchi archeologici o nei migliori ristoranti della Sicilia a caccia di buona cucina e di notizie politiche. È un attento professionista dell'universo sociopolitico della Catalogna e non solo. Siamo onorati della lunga storia di frequentazioni, di incontri ed eventi importanti che abbiamo anche ideato e condiviso, sia politicamente che culturalmente, sia a Palermo che a Barcellona. Ricordo con molto orgoglio la storica data del 1° ottobre del 2017 e di essere stato accanto a lui e ai suoi numerosi collaboratori per il famoso referendum sull'indipendenza della Catalogna. Ho appreso da pochi giorni che sarà candidato anche per Esquerra Repubblicana di Catalogna alle prossime elezioni europee per la città di Barcellona. Non possiamo che augurargli il meglio risultato, così che possa contribuire a creare le condizioni migliorative per un'Europa dei popoli e delle nazioni, anche quelle che desiderano l'indipendenza. Jaume Borrell Assad. Grazie Francesco, buonasera a tutti. Grazie per questo invito nel ricordo del Vespro, invito che ho accettato con molto piacere perché è interessante sia politicamente sia a livello personale per potermi riunire con amici da vita. Voglio ringraziare l'associazione Sicilia-Catalogna, alle soci e in particolare al suo presidente Francesco Marsala per l'invito, grazie Francesco, e al Movimento Siciliano di Azione, grazie. Penso onestamente que cuando soy en Sicilia estoy en casa. Així de clar, i us ho dic en català, estic a casa. I em sento... Bene, questa sei una segnale per me che capite un po' il catalano. Perché? Da qui continuerò in catalano, che possibilmente capirete sei una lingua latina simile all'italiano, simile al siciliano. He portato un PowerPoint in italiano come la presentazione. C'è scritto, aiutato con Paolo Marsala in italiano. Se vede? Bene, la prossima, per favore. Bé, com us he dit, continuo en català a poc. No n'avete paura, per favore. Sì, facile. Bé, per posar en context, dir-vos que com a catalans ens sentim molt implicats des del 30 de març del 1282, dia que us vareu rebel·lar contra els angevins francesos i vareu rebre el suport del rei Pere II de la corona catalano-aragonesa i la seva esposa Constança de Sicília, nascuda precisament aquí, a Catània. Van formar part d'un mateix estat fins a l'any 1714, any que Catalunya va perdre les seves llibertats i institucions per l'ocupació de les tropes espanyoles i franceses. La següent. Us aviso que la meva intervenció vol respondre al títol de la jornada: Independentisme a l'Europa del segle XXI. Vol ser un manual d'aplicació política ideològica
indicant els marcs de referència que té l'independentisme d'esquerres a Catalunya al segle XXI. ¿Se capito? Sí? Gràcies. Avui, Sicília, Catalunya, Euskal Herria, Còrsega, Sardenya, Escòcia, Flandes, Irlanda i moltes altres nacions sense estat estan pel camí de recuperar les seves llibertats. Aquesta recuperació de llibertat es produeix en un moment que no solament Europa, sinó gran part del món està vivint un canvi d'època. No una època de canvis, un canvi d'època. Aquests antics paradigmes cauen i surten nous conceptes. Primer concepte fonamental. Cada nació té la seva evolució diferenciada. Hi ha aspectes que poden ser comuns i aplicables a moltes nacions sense estat. N'hi ha que funcionen en un país, en un moment en concret. Hi ha solucions que han funcionat en un país i en un moment, però que no funcionaran en altres països i en altres moments. És una teoria molt clara, és la teoria del aquí i ara. El que funciona aquí i ara potser no funciona aquí, demà o avui en un altre lloc. Un altre? Gràcies. La nostra evolució com a independentisme d'esquerres a Catalunya ve de lluny. Ens haurem de remuntar a la creació d'Esquerra Republicana de Catalunya ara fa més de 90 anys. Però és a partir de l'any 1989 que creem uns nous principis a Esquerra Republicana. En aquell moment érem 3 diputats al Parlament de Catalunya. No teníem cap diputat al Congrés espanyol, cap senador al Senat espanyol. No teníem cap eurodiputat. Passem? Excusa? Actualment, Esquerra Republicana de Catalunya té la presidència del Govern de Catalunya, sent un govern monocolor, 14 consellers o ministres, 7 diputats a Madrid, 8 senadors, 2 eurodiputats i 327 alcaldes o síndicos. Hem crescut durant 37 anys de forma intensa. Estem satisfets del camí que hem recorregut en 34 anys. Ha sigut a base de fer carrer, parlar amb la gent, parlar amb les associacions, fer reunions, pensar. Canvia? En aquest moment, precisament, estem treballant amb equip amb una nova declaració ideològica. Des del 1989, Esquerra Republicana es defineix com un partit independentista que treballa per la justícia social, pels drets a la diversitat i tenim una base molt àmplia i inclusiva, sempre que tinguem una perspectiva progressista, obrim les portes a que les persones s'incorporin a Esquerra. Hem rebut gent de socialistes, del centre-esquerra, de l'extrema esquerra, de molts llocs de la immigració. Tenim militants que han nascut a molts llocs d'Europa, a Llatinoamèrica, al Magreb. Gent que ens arriba del pacifisme, del moviment LGTBI, del feminisme, de l'ecologia, de les associacions de veïns, de les associacions culturals. Això per nosaltres vol dir ampliar la base.
Creiem que ens enforteix i ens dona un discurs i un posicionament de coneixement en molts aspectes. Penseu que al segle XXI el primer ministre d'Escòcia, que treballa per la independència d'Escòcia, amb el National Scottish Party, és una persona que els seus orígens els té a Pakistan. Penseu que enfront d'ell hi ha el Premier britànic, que és una persona que té els seus orígens a la Índia. I això ens dona una visió de que estem en un món cada vegada més divers. I els partits han de ser reflexe de la societat, de tota aquella gent tan diversa que tenim a la societat, si és que volem créixer. Una anècdota, una petita anècdota, de futbol, de calcio. Vosaltres sabeu que el Futbol Club Barcelona, el Barça, sempre s'ha manifestat com un equip molt proper a les línies del catalanisme i de l'independentisme. Molt bé. I això fa que el Barça tingui una molt bona relació amb Esquerra Republicana de Catalunya. Dit això, us explicaré una anècdota interior. Una persona reconeguda i que té càrrecs representatius a Esquerra és el president d'una penya del Real Madrid. Això realment vol dir que ens estem obrint molt, que fins i tot amb allò tan quasi sagrat com és el teu equip de futbol, mentre es comparteixen la idea de la independència i la idea de la justícia social, obrim portes. Excusa. Canvia. Entenem que el missatge que hem de donar arranca d'allò quotidià, solucionar problemes socials i econòmics, millorar les condicions de vida i, quan tenim responsabilitats de govern, demostrar que sabem fer una bona gestió. Per descomptat, mai tenim cap cas de corrupció. Corrupció, zero. La independència és objectiu, però no és l'únic. Les polítiques socials i la independència són dos cares de la mateixa moneda. Volem la independència no solament per conceptes emotius d'identitat, sinó perquè volem transformar realitats. Volem millorar la qualitat de vida. I allà on estem governant, pensem que ho estem fent. Perdona? Element important és la negociació política. Difícilment les nacions sense estat tindran igualtat de negociació amb un estat. Per aquest motiu, hem de saber aprofitar les ocasions polítiques que tenim. Un dels primers exemples són les negociacions de Divendres Sant a Irlanda del Nord, entre la República d'Irlanda, Irlanda del Nord i la Gran Bretanya a l'any 1998. O negociacions que s'han fet, i ens ho explicarà molt millor l'Antonio, sobre la Còrsega, o les que s'han fet també amb el País Basc amb els darrers temps. Canviem. A Catalunya, com deia Francesco al principi, després del 1 d'octubre i del referèndum d'independència del 2017, no va haver diàleg amb el govern espanyol del PP. Impossible. Després ha guanyat el PSOE i, per circumstàncies de les necessitats dels nostres vots, hem pogut començar a negociar. I estem satisfets d'aquesta negociació que hem fet. A partir d'aquest punt, d'aquesta negociació, hem pogut crear una taula de diàleg de govern a govern, de govern de Catalunya amb igualtat de condicions amb el govern d'Espanya. I això és molt difícil. S'han aconseguit els indults als presos polítics,
La reforma del Codi Penal, importantíssima, com coneix el jutge. El 14 de març, el Congrés espanyol va aprovar l'amnistia. I aquest curs de l'amnistia segurament acabarà d'aquí uns mesos, agost, setembre, octubre, i dona els seus fruits. Hem aconseguit, per exemple, que els trens que hi ha a Catalunya, que ens deien que no, passin a ser competència del govern de Catalunya. Hem aconseguit millorar el finançament. I això senzillament és veure en quin moment tens força i el teu adversari està fluix. I això és una negociació política. Ens agradi o no ens agradi. Seguint en la línia de la negociació, el dimarts, dia 2 d'abril, el president de la Generalitat va presentar un informe de la Institució d'Estudis de l'Autogovern on indica la legalitat d'un possible futur referèndum aplicant l'article 92 de la Constitució espanyola. L'estudi assenyala la idoneïtat de preguntar a la ciutadania sobre els temes d'especial transcendència. Entenem que la independència és un tema d'especial transcendència. Aquest referèndum ha de ser pactat amb l'Estat i ha de tenir una pregunta clara. Vostè vol que Catalunya sigui un estat independent? Sí o no? Aquest plantejament el portarà a terme Esquerra Republicana de Catalunya en el cas de tornar a tenir el govern després de les properes eleccions. El govern espanyol ha dit ràpidament que no. Bueno, tranquils. També va dir que no a que no hi haurien indults. Va dir que no a que no hi hauria reforma del Codi Penal. I va dir que no hi hauria amnistia. I les tres, al final, han passat. Esperem que aquesta també passi. Una altra? Les grans solucions passen per Europa i, en general, per la via internacional. Per això es va presentar junt a Euskadi, Còrsega i Catalunya una proposta de reglament de desenvolupament del dret a l'autodeterminació el dia 31 de gener passat al Parlament d'Europa, redactat per els equips jurídics internacionals. Un altre? Un element constant al segle XX i al segle XXI és la defensa constant que tenim des d'Esquerra de la cultura i de la llengua catalana. La transformació de la llengua és la utilització de noves tecnologies i la seva difusió. I el concepte molt important, que saber català és un element d'arrelament al territori. En aquests moments, el català el parlen més de 10 milions de persones, la xifra més alta de la història. Una altra? Aportacions dels darrers 10 anys. Ha sigut fonamentalment l'ecologia i el feminisme. Són dos elements que per nosaltres els tenim molt presents. És evident que la sostenibilitat, els temes ambientals, han tingut un fort increment en la nostra societat. Aspectes com la lluita contra el canvi climàtic, la sostenibilitat, els aspectes com l'energia, la sequia, la contaminació, l'alimentació, ens marquen molt l'agenda. Com a anècdota us diré que l'antic Ministeri de Catalunya d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, des de fa 3 anys es diu Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Canviem? Esquerra, com a partit republicà, treballa perquè tota la seva ciutadania tingui igualtat d'oportunitats i que no estigui discriminada per raó de sexe, raça, orientació sexual
origen, classe social, que limiten l'accés als seus drets. Les persones més vulnerables, com les dones, persones emigrades, persones amb discapacitat, famílies amb pocs ingressos o sense ingressos econòmics, persones en situació d'inestabilitat habitacional, són víctimes de discriminació i podem tenir dificultats per poder accedir a cobrir les seves necessitats bàsiques, els seus drets i les seves llibertats individuals i socials. El Govern de Catalunya, per demostrar la importància real de la igualtat i del feminisme, crea per primera vegada un Ministeri d'Igualtat i Feminisme per treballar i lluitar per polítiques reals transversals d'igualtat efectiva entre homes i dones, feminismes, drets LGTBI, antiracisme i altres formes de discriminació. La lluita contra qualsevol tipus de violència. Sintetitzant, els aspectes que tenim és 1. Negociació política com a instrument fonamental de la nostra acció. 2. Independentisme com a eina per millorar la vida quotidiana i tenir una bona gestió. 3. Integració de col·lectius diversos, de països de procedència diversos, de cultures diverses, de religions diverses, de tendències sexuals diverses. L'ecologia i la sostenibilitat i el feminisme. L'última? Per finalitzar, el pròxim 9 de juny són les eleccions al Parlament Europeu. Voteu. Voteu l'opció que considereu més propera al vostre pensament, encara que no sigui la vostra ideal. Com deia un important intel·lectual català, Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres la fan en contra nostra. Moltes gràcies. Grazie Jaume.